Presentem l'Aurora del fi del món, de Pep Castellano, novel·la finalista del 18 Premi de la Fundació Bancaixa de Narrativa Juvenil, que ha estat publicat per Bromera. Pep, benvingut. Ben trobat, moltes gràcies. Què conta esta novel·la? Una novel·la que va entre Noruega i València, de València a Noruega, de Noruega a València. Home, són dos escenaris que aparentment no tenen res a veure. L'escenari important és València, la ciutat de València, perquè els protagonistes viuen a València, concretament a Burjassot, però han estudiat a València i tenen una relació molt visceral amb aquesta ciutat. Però per circumstàncies de la vida s'han de buscar la vida fora de València. Això és una cosa que també els passa a molts joves, i un dels joves de la parella ha d'anar a Noruega perquè és biòleg i fa unes investigacions per a trobar llavors modificades genèticament, que siguin més productives i tot això. I és per això que també apareix Noruega. I aquesta distància entre Tromsø, que és la ciutat on està un jove, i València, que és la ciutat on està l'altre, fa que sorgisquen uns problemes de parella. La novel·la és una novel·la, en realitat, que combina una història d'amor mal trobada per la distància i per interessos diferents en la vida, i això va combinat amb una suposada catàstrofe que passa, i és que hi ha una tempesta solar molt forta que deixa sense llum elèctrica a tot el planeta. I a partir d'ahir els esdeveniments són com una bola de neu. I fins així puc contar. I no, res més. Com va sorgir la idea de la novel·la? Doncs mira, la idea de la novel·la va sorgir perquè quan la vaig escriure la meva filla estava fent un Erasmus i vaig anar a visitar-la, i va ser una experiència molt bonica perquè vaig veure... La nostàlgia. Sí, potser sí, però a banda de nostàlgia pel que havíem viscut quan érem estudiants, també és veure la vida de la teva filla des d'un altre punt de vista, no? Des del punt de vista de la independència, des del punt de vista de la llunyania de la seva terra i com això li donava també vida, no? I a partir d'ahir vaig pensar, vaig escriure una història sobre això, no? Sobre aquest distanciament, i a partir d'ahir van anar sorgint totes les coses i una cosa porta l'altra i al final ha quedat una novel·la que, no sé, a mi m'agrada com ha quedat, naturalment, què he de dir. Però la pot llegir grans i menuts. La pot llegir, sí, jo crec que sí. Tota novel·la juvenil, independentment del format que pren com a novel·la juvenil, hi ha uns valors, porta implícit un didactisme. Quins valors has volgut transmetre amb aquesta Aurora del fi del món? Mira, la gent potser pot pensar pel títol, per la coberta i també per la col·lecció en la que està, que és una novel·la postapocalíptica, que va de catàstrofes, d'aquestes coses que estan tan de moda en les sèries de televisió. I és cert, això està ahí. El planeta se queda sense llum. També és veritat, sí. Però, a banda d'això, jo crec que darrere d'ahir el que he volgut transmetre és la dificultat de comunicar-se en un món tan tecnològic com el que tenim. Em sembla, aquest és el meu plantejament, la meva hipòtesi, és que em sembla que estem més comunicats que mai, perquè gràcies a les xarxes socials tenim contactes amb gent que l'havíem perdut i a través del Facebook i això hem recuperat amics de fa molts anys i ens parlem amb ells i em sembla que tenim més amics que mai, tots tenim més de 300, si no tens més de 300 amics en el Facebook on sembla que no eres ningú, etc. I tot això jo penso que és un poc fals. És a dir, això està ahí, efectivament, tenim molta comunicació, però penso que hem perdut molt aquella part de la comunicació interpersonal que ens omplia també com a persones. La novel·la vol fer desaparèixer tot això i veure si les persones som capaces de reiniciar la capacitat comunicativa interpersonal. I està la denúncia de la fuga de cervells, que malauradament estem patint al nostre país. Una miqueta també està encoberta perquè la gent, si es vol buscar la vida, se n'ha d'anar fora, naturalment, i això està ahí. Ell, de fet, decideix anar allà, a Tromsø, a buscar-se la vida, i ella decideix quedar-se, tot i que sap que així ho té difícil, decideix quedar-se. I això està ahí, perquè la fuga de cervells, a banda de que es fuguen els cervells, comporta moltes altres coses, no? Comporta fugir de la teva vida, comporta abandonar el teu país, que normalment l'estimes, abandonar la teva gent, que normalment l'estimes, i això és el que està darrere també de la fuga del cervell. A banda del cervell, jo crec que també se fuguen els esperits, les persones, les ànimes, i això és més trist. Ha sigut difícil? Ha sigut una redacció difícil? No, m'ho vaig passar molt bé i va ser molt fluida. Va anar lliscant molt ràpidament tot, a partir de quan vaig tenir clar com havia de contar la història, qui l'havia de contar, i a partir d'ahir va anar ja tot fluid. Tot fluid. I ara què estàs preparant?
Mira, ara estic fent una cosa, no sé si ho saps, soc de Castelló de la Plana. A Castelló de la Plana tenim un tren emblemàtic, que és, bueno, teníem un tren emblemàtic, que és la Panderola, que es va fer famós, entre altres coses, perquè Paco Muñoz en va fer la cançó i també els llauradors i això. I de Castelló al Massora va un tren que vola, per això li diuen la Panderola. I estic fent una cosa per a xiquets que la protagonista és el tren, la Panderola. Mentre arriba la Panderola, l'Aurora del fi del món, una novel·la juvenil a cavall entre Noruega i València. Pep, molta sort en esta novel·la i molta sort en el projecte de la Panderola. L'Aurora del fi del món, Pep Castellano, Edicions Bromera. Moltes gràcies.